el nostre caràcter d'empresa local, de capital familiar, aferrada en un territori, encara que estiguem oberts a tot el món, ens acompanyen amb tota una sèrie de valors. Nosaltres creiem que l'empresa té una funcionalitat social. Les persones que no vivim la realitat i la problemàtica d'unes persones que tenen aquesta situació, aquesta discapacitat, que tenen aquest hàndicap, vivim al marge d'això. Quan a tu t'afecta directament o quan tens experiències que et són molt properes, és quan elabores o quan prestes atenció d'una manera diferent a una realitat que és molt important. Jo crec que és un treball de normalització, és un treball de fer un... trencar tots aquests tabús que han existit, que encara existeixen, i fer que sigui un fet normal, apostar per una societat oberta, global, on tothom hi tingui lloc. És molt important que hi hagi gent com Les del Bornà, altres associacions del mateix caràcter, i, bueno, per què no, empreses com nosaltres, que és un gra de sorra dintre tota la immensa platja, però hem de sumar, hem d'empènyer perquè aquesta normalitat arribi i que sigui cada vegada més extensa i palpable a tot arreu. Mira, jo aniria a fer un tallat amb el meu pare. El meu pare em va deixar quan jo era bastant jove. No vaig poder acabar d'aprendre les coses, és a dir, ell m'ho va introduir en el món del cafè, amb aquesta passió, amb aquesta... I faria un tallat com el del Mas el Bornà. Llavors voldria que em donés la seva opinió com a professional del món del cafè. Si l'he clavat o no, voldria tenir un altre parer.